Adobar la pedra consisteix a treballar-la per donar-li la forma que ens interessa per tal de posar-la en el marge. Aquesta feina serà bàsicament fer-li una cara, que serà la part vista de la pedra, i llevar-li els bonys dels costats per tal de donar-li una forma cònica, que és la forma millor per tal de posar-la en el marge. Per adobar les pedres emplearem el martell. Tenim diferents tipus de martell depenent de la grandària de la pedra. Tenim el martell petit, el martell gros, el picassó o la picassa. El martell consta de la sola i de la punta. Les pedres s'adobaran en la sola del martell, amb el cantell de la sola, per tal de llevar tots els bonys que ens interessin. En cas de que ens quedi qualque bony que no se pugui llevar en la sola, li podem pegar en la punta. Per adobar una pedra, primer tirarem la pedra i mirarem quina és la part més gruixada de la pedra, que serà la cara, i la cua, que serà la part més estreta. Sempre mirarem que la pedra mantingui una proporció adequada de la cara en la cua. Una vegada que hem identificat cara i cua, el que hem de fer és donar-li una forma cònica, que sigui més ampla a la cara i més prima a la cua. Una vegada ho tenim clar, el que feim és llevar els bonys, llevar tot allò que sobresurti de la cara. Com per exemple aquí, llevaríem tot aquest espai d'aquí que sobresurt de la cara. Per llevar un bony a la pedra, triarem el martell adequat. Si hem de llevar més pedra, que farem el martell gros, i si hem de llevar manco pedra, que faríem el martell petit. En aquest cas, que farem el martell gros per llevar un bocí més gros de pedra i, com hem dit abans, pegarem en la sola del martell, paral·lel en el cop que vulguem pegar. No ens col·locarem ni a un costat ni a l'altre. Si volen llevar aquest bony d'aquí, ens hem de col·locar de manera paral·lela. I pegarem foc. Quan tenim un pot de pedra, si veiem que se mou, i procedirem a picar per llevar el bony. Seguim girant la pedra i, per exemple, aquí veiem també que aquí tenim la cara i que aquest bocí d'aquí també ens està sortint de la cara. Per tant, procediríem igual, no? I identificant que volen llevar aquest bony i la mateixa cosa, ens posam. Si la pedra se mou, la podem travar, agafant l'eina i igualment pegam amb el cantell de la sola del martell. I anem donant voltes a la pedra i llevant tots els bonys que facin nosa. Si el bony que volen llevar més petit, agafam una eina més petita. Després, una vegada hagin d'arreglar la cara, una de les coses que s'ha de tenir en compte és que no hem de picar mai de l'interior de la pedra de la cara cap a l'exterior, perquè ens arriscam a rompre la pedra. Sempre hem de pegar des de l'exterior cap a l'interior de la cara de la pedra. I ja tindríem una cara ja preparada i una pedra preparada per posar en el marge.